tot ho faré. Hola! I avui us porto l'àlbum d'aquest Nadal. És un àlbum hexagonal, té un llom amb diferents cosetes penjades, una mica de neu a dins d'una ampolleta, un cascavell, i la portada la té shaker, és a dir, és transparent, i si la movem es mou. Us l'ensenyo una mica. Té totes les pàgines, igual que les tapes, les té hexagonals, i moltes d'elles, a part de poder ficar fotos davant i al darrere, té unes pestanyes que ens surt com una targeta on hi podeu enganxar fotos per una banda i per l'altra banda. També té unes solapes que s'aixequen on hi podeu posar fotos, a part de les fotos de les pàgines, i també té pàgines on la targeta està lateral, és a dir, s'estira i aquí podeu ficar fotos. També hi ha butxaques, pàgines sense res per poder-hi ficar fotos, les targetes que us dic, més solapes cap amunt, targeta lateral, una altra butxaca, aquí té elements una mica amb relleu, aquí té una espècie de llibret que senzillament el que he fet és agafar les targetes de la col·lecció i plegar-les en forma d'acordió, i teniu un llibret on hi podeu posar fotos o senzillament gaudir dels dibuixos preciosos que té aquesta col·lecció. També té targeta superior, solapa, lloc espai per ficar-hi fotos, targeta lateral, butxaca, aquí m'ha sobrat restes de la col·lecció i he fet unes targetes, podeu ficar fotos a dins, un altre llibret amb acordió per ficar moltes fotos i, evidentment, per gaudir de les targetes. Més solapa, aquí dalt també té la targeta superior, la targeta lateral, i al final aquí té com una porta sorpresa que s'obre i podeu ficar una foto amagada. Llavors, aquest àlbum, com que porta moltes cosetes, he decidit que per no fer un tutorial molt llarg l'he dividit en dues parts. La primera part, que és aquesta, us ensenyo com fer les tapes de l'àlbum, aquestes tapes hexagonals, i com fer l'espina. I a la segona part us ensenyaré com fer la decoració del llom, com fer la shaker i, evidentment, com fer les pàgines. Així és que comencem. Per a fer aquest àlbum, jo estaré usant aquesta col·lecció, que és la col·lecció Winterland de Minzai. Llavors és una col·lecció que té 12 papers, però que estan repetits, 6 i 6. A lo que és la portada, porta uns elements com per retallar-los. Us els ensenyo així ràpidament, els papers. Són papers que estan combinats. El color blau cel molt claret, el roig i el color beige. Són uns papers molt bonics. I a l'últim porta les targetes, que al darrere hi porta els marcs. I aquí tornaria a començar, és a dir, hi ha 6 papers iguals. Com heu vist, serà un àlbum en forma d'hexàgon. Llavors, jo amb el meu cas usaré els troquels en forma d'hexàgon per a tallar tant les fulles com la portada. Què passa si no teniu els troquels? No passa res, és senzillament que heu de fer un hexàgon de la mida que vosaltres vulgueu. Com es fa un hexàgon? Teniu dues opcions, agafar internet, buscar-vos un hexàgon, imprimir-lo i fer-lo servir de plantilla, o agafar un compàs, allà on vulgueu, fiqueu el punt del mig i el gran que vosaltres vulgueu. Jo us ensenyo a fer un, per exemple, d'aquesta mida. Ara us la faig forta perquè ho veieu bé. I una vegada tingueu aquesta circunferència, ara marquem un punt allà on vosaltres vulgueu. Per exemple, aquí. Poseu la punta en aquest punt i marqueu. I aneu fent el mateix. Poseu la punta al punt que us ha donat i marqueu. I així fins al final. Poseu la punta aquí i marqueu. I d'aquesta manera, veieu? Fins que arribarà un moment que us donarà el mateix. I ara només cal agafar un llapis i un regle i fer una ratlla de marca a marca. I d'aquesta manera us surt un hexàgon perfecte.
Evidentment que vosaltres el podeu fer de la mida que vosaltres vulgueu. Només cal tancar més el compàs o obrir-lo més. Veieu? Ja tindríeu l'hexàgon fet. Heu vist que fàcil? Això és matemàtiques. Jo, al meu cas, faré anar els troquels, però amb el vostre, si no en teniu, ho podeu fer a mà perfectament. Només cal que feu una plantilla i l'aneu calcant. Ara aquí ja tinc preparades totes les peces del meu àlbum, la tapa, la contraportada o la tapa del darrere i el llom. Com he calculat les mides? Com us he dit, senzillament el que he fet és, jo he usat aquests troquels de mida, però que vosaltres podeu fer anar la tècnica del compàs per fer un hexàgon. Una vegada tingueu el vostre hexàgon, la mida que vulgueu, gran, mitjà, petit, la mida que vosaltres vulgueu, el que heu de fer és fer-ne dos, un per davant i un per darrere. Jo, en el meu cas, li he volgut fer un forat perquè vull que la tapa sigui shaker. Llavors, he agafat un altre hexàgon d'una mida més petita, en aquest cas aquesta d'aquí, i li he fet un hexàgon més petit. I llavors, per calcular el vostre llom, vosaltres calculeu el doble que voleu l'àlbum. Jo, en aquest cas, té 5 centímetres. És a dir, aquest llom té 5 centímetres d'ample. De llarg depèn del vostre hexàgon. Només cal que agafeu l'hexàgon i li mediu el canto. I just la mateixa mida és el llom. Val? El meu cas, el meu hexàgon fa 8 centímetres amb 7. 8 amb 7. Bueno, depèn del vostre. Calculeu el vostre llom. I ja tenim les 3 peces preparades per començar el nostre àlbum. En el meu cas he escollit aquests 2 papers per forrar el que és la tapa i la part del darrere. Jo és que sóc una mica clàssica i els quadrets Vichy m'encanten. Llavors, tot i que el roig no és pas el meu color favorit, aquí crec que és perfecte pel Nadal. Llavors aquest el posaré a davant i aquest el posaré al darrere. Llavors, per forrar la nostra tapa, què hem de fer? Apartem aquestes 2 peces, el paper és aquell, llavors el girem al revés i marquem, més o menys, allà on veiem, hem de deixar un dit, un centímetre, centímetre i mig. Ho podem fer amb el llapis mateix, podem fer-nos unes marques, per on passarem la tisora. I llavors tallem el paper, sense por. Veieu? Aquest serà el nostre paper. Llavors, ara el que farem és enganxar-ho aquí. Aquí, d'aquesta manera. En el meu cas, usaré aquesta pega, la pega Aqua de Tombow. Llavors, posem pegament i ho enganxem. Una vegada ho tenim, el que hem de fer és anar-ho forrant. Llavors, amb la tisora el que hem de fer és fer-li uns talls, sense arribar ben bé a la punta, uns triangles. Un triangle a cada punta. Així. Si quan ho dobleguem cap a dins ens queda una punxa cap aquí, vol dir que no hem tallat suficient i llavors podem tallar una miqueta més. No deixeu aquestes pestanyes molt llargues perquè si a l'hora de doblegar passessin cap aquí, quan farem el forat se'ns veuran. Per tant, si convé, les retallem una mica. Si no teniu la pega Aqua de Tombow, llavors podeu agafar una taqui o una nuvo, la que vosaltres vulgueu. Jo ara agafaré la nuvo perquè pugueu veure que es pot fer amb molts tipus de cola. Recordeu que cada vegada que feu una pestanya nova heu d'empènyer aquesta petita rebaveta cap a dins. Així us quedarà molt més bé.
I per acabar, dobleguem les dues punxes, la d'un cantó i la de l'altre. I així tindríem la nostra tapa. Ara, amb un cúter, el que hem de fer és de la punta cap endins fer un tall. I aquí igual, a cada punta fer un petit tall. D'aquesta manera. No passa res si us queda una mica torta. I una vegada tenim el tall, ara el que farem és de tall a tall i farem un altre. I anirem creant les mateixes pestanyes que aquí. Veieu? Una pestanya. Anirem creant les mateixes pestanyes. Veieu? I ens ha quedat un hexàgon al mig. Una vegada tenim aquestes pestanyes, ara el que farem és forrar-les cap a dins i ens quedarà tot l'hexàgon completament forrat. El mateix, posem cola i fem absolutament el mateix procés que hem fet amb les pestanyes, aquestes d'aquí. Així. I així tindríem tot el nostre hexàgon forrat. Ja heu vist que fàcil? De la mateixa manera, forrarem la part del darrere i el nostre llom de l'estampat que nosaltres triem. Si ho voleu fer amb cinta de doble cara, també ho podeu fer perfectament. I si veieu que la vostra cola xorra molt o deixa pegots molt grossos, hi passeu el dit o hi passeu un pinzell per allisar-la. Igual que hem fet abans, farem aquí uns talls, evitant arribar a la punta, és a dir, hem de deixar 2 mil·límetres. Una vegada tenim això, ja sabeu el procediment. És absolutament igual que abans. I ara ja tenim la part del davant i la part del darrere. Llavors agafo el meu llom i he de deixar uns 2 centímetres a banda i a banda. Per tant, jo crec que el tallaré per aquí i més o menys per aquí. Llavors amb l'estisora mateix. És tan petit que no ens cal ni la cisalla. Aquest. Llavors, per forrar-lo, el que faré és posar-lo just al mig. A veure, així. I ara baixarem això cap aquí i cap aquí. Així. I ho enganxem. I una vegada el tenim així, ens girem i el marquem. I marquem on anirà el plec. Aquí i aquí. Veieu? I el nostre llom serà així. I ara heu de parar compte amb una cosa, si us en fixeu, com que el llom anirà pegat aquí,
veieu que aquí surt, vol dir que l'hem de tallar. És a dir, que aquest llum l'hem de retallar una mica, perquè si no se'ns veuria, Així. Perfecte. Ja tenim el nostre llum preparat. Ara hauríem de forrar aquesta part de dins perquè se'ns vegués una mica més curiosa. Jo he recordat que tenia trossos de tela d'aquest quadret bitxí, no és ben bé el mateix roig, però és igual, tampoc se veurà massa. He tallat un tros i ara l'enganxaré aquí dins. Per a fer-ho, estaré fent-ne la tacky glue. Ja veieu que estic usant tot de coles diferents perquè veieu que hi ha diferents possibilitats. Llavors, amb una d'aquestes espàtules de silicona, amb un pinzell o en la mà, el que heu de fer és ho heu d'escampar una miqueta, que no quedo massa gruix. Perquè ara estem apegant una tela i ens quedarà molt millor. Això ho podíeu apegar un bocí de paper perfectament. Una vegada ho tenim així i posem la tela al damunt. Si us sobre cap a les vores no passa res, l'important és que a dalt i a baix no sobri res. I d'aquesta manera tindrem la nostra espina interior forrada amb un quadret similar al que jo he escollit. Recordeu que aquesta col·lecció que jo he escollit és totalment opcional i teniu 1000 milions al mercat de col·leccions que us sorprendran de Nadal i del que vulgueu, perquè aquest àlbum el podeu adaptar al que vosaltres vulgueu. Jo us ensenyo la forma de fer-la i vosaltres podeu fer la col·lecció que vulgueu. Ara només ens queda enganxar la tapa al llum i la contratapa també. Així. D'aquesta manera. Veieu? I que una vegada ho obrim ens quedarà així. Llavors, com ho hem marcat aquí, l'hem d'enganxar just que toqui a la punta. Així. I aquesta part d'aquí també, Recordeu que això podia ser un paper perfectament. I d'aquesta manera ens queda la nostra tapa, veieu? Ara que ja les nostres tapes estan seques, ara passaré a fer l'espina. L'espina. Per fer l'espina el que faré és medir el llom, depèn del llom que tingueu, en aquest cas fa uns 9 centímetres, i jo he decidit que el meu llom serà de 8,5. Per què? Perquè han de sobrar una miqueta d'espai cap d'aquí i d'aquí. És a dir, que quan posem aquí les nostres espines no poden sortir, aquests papers no poden ser més grossos que el nostre llom, perquè llavors s'hauria lleig. Llavors aquí us he fet un esquema, aquí, i llavors jo he tallat cartolines de 8,5 d'alt i n'he tallat 4. I cada cartolina d'aquestes les he tallat a diferent amplada, una de 4 centímetres, una de 5, una de 6 i una de 7. Mireu, la de 4, la de 5, la de 6 i la de 7. I ara les plegarem, i les plegarem en forma de U. Si teniu guillotina d'aquestes, si teniu una cisalla, us anirà superbé. Estan pensades per a que les plegueu a 1,5 centímetres d'aquí i a 1,5 centímetres d'aquí. Si comenceu per la petita, doncs a 1,5 centímetres feu una marca i a 1,5 centímetres feu una altra marca. Veieu? I ara, quan tingueu aquestes marques, si les doblegueu, veureu que teniu una U. Veieu? Teniu una U. I així hem de fer amb totes les altres cartolines. Sempre a 1,5 del lateral.
La posem i a 1,5 fem una marca. Girem i a 1,5 fem una marca. I per les marques ho dobleguem. I us surt us. Veieu? Un altre U i cada vegada les U's són més grans. A 1,5 i a 1,5. Us en fixeu, podem agafar aquestes U's i posar-les una a dins de l'altra, d'aquesta manera. Una vegada ja ho tenim així plegat, ara els enganxarem i els enganxarem un a dins de l'altre. Comencem pel més gran, agafem el que ve després i li posem una mica de cola. I el distribuïm i el posem de manera que quedi el mateix espai d'un cantó que de l'altre, i aquí igual. Així. Veieu? Així. Queda el mateix espai d'aquí que d'aquí. I ara passem al que ve després. Així. I fem el mateix. El distribuïm de manera que quedi el mateix espai, més o menys, amb un cantó que a l'altre. I ara peguem l'últim. I d'aquesta manera tenim feta l'espina del nostre àlbum. Veieu? L'espina mu. Ara, abans de començar a muntar l'àlbum, el que vull fer és posar-li uns forats aquí al llom per poder-li penjar una cosa. Per què ho faig ara i no després? Doncs perquè una vegada ho tindré posat, després ja pegaré l'espina. I, evidentment, si ja hi tinc l'espina posada, serà més difícil després de fer els forats perquè hauré de fer-los a dins de l'espina. Per tant, si els fem primer, llavors l'espina ens taparà la part del darrere. Llavors, jo en faré dos, li posaré dos eyelets. Primer medim més o menys on els volem, que quedin una mica centrats. Jo ja he fet les marques, més o menys repartides. I llavors, amb una màquina de fer forats, d'aquestes, jo tinc la Crop-A-Dile. Així, un. I dos. I una vegada ho tenim, col·loquem l'eyelet. Un. I col·loquem l'altre. I ja està, ja tenim els forats fets, veieu? Ara aquí hi posaré uns fils, els deixaré preparats, perquè realment encara no sé què hi vull posar. Per tant, deixaré 3 fils i a treure'ls sempre hi som a temps. Llavors, agafo aquests 3 fils, els he tallat més llargs del compte. Són uns cordills que jo tinc amb color crema que porten com un filet dorat. Se'n diuen twines. I els deixo passats d'aquesta manera. Veieu? Així. Els deixo aquí passats. Els deixo aquí. Ara de moment els faig un nus perquè no s'escapin. Un llaç, vinga. Així. Aquest potser és massa llarg. Els deixo així. I ara aquí ja passem a posar-hi la nostra espina. És a dir, que ara enganxarem la nostra espina damunt del llom. Els posem cola. Així. I l'enganxem. Anem mirant que ens quedi centrat.
I així ens quedaria la nostra espina col·locada.